Hola, anem a veure una mica la comparació general entre blogs i wikis, perquè sembla que hi ha molta gent al curs que no ho té clar i val la pena que hi prestem atenció. En primer lloc, tant blogs com wikis estan encaminats a la creació de pàgines. Pàgines que poden ser individuals o de grup. Hi ha blogs de grup que no són tan senzills de fer anar, però es poden fer blogs de grup. Tenim blogs senzills com a Blogger o blogs més avançats com seria WordPress. També tenim wikis senzilles com MediaWiki o wikis més avançades com seria Wikispaces. Tant blogs com wikis es poden fer servir utilitzant lectors RSS. Això ho podeu veure en els blogs a la part inferior on parla d'Atom i tota una sèrie de coses. Si us interessa, en podem parlar d'això. També es poden seguir les modificacions a les blogs. I en els wikis, amb els dos, podem fer servir RSS. Quines diferències hi ha? En principi, la creació de pàgines dintre de les wikis és més senzilla que no dintre dels blogs. I ho és perquè en els blogs la lectura és més lineal, és a dir, seria un papir o un blog. Seria com un rotllo papir enrotllat, mentre que en el cas de la wiki és una altra cosa. En el cas de la wiki el que fem és un llibre on les fulles no estan enganxades. És un llibre sense enquadernar on podem canviar fàcilment l'ordre de les pàgines, en podem afegir, en podem eliminar de manera molt fàcil. Pensem que hi ha empreses que solament treballen en wikis. Empreses grans que no tenen, evidentment, no tenen un blog, sinó que tenen una wiki on hi ha els diferents departaments, els diferents usuaris, els diferents productes i permet un dinamisme realment impressionant. Una wiki ens permet alliberar-nos d'utilitzar el correu electrònic. Seguint els comentaris que es poden fer a cada pàgina del wiki, no necessitem fer servir, no utilitzar el correu electrònic, podem convocar reunions amb grups de gent de la wiki, podem enviar correus amb grups de la wiki, que rebran només dintre la wiki. Fixem-nos que el wiki ens permet accedir ràpidament als canvis recents, mentre que en el cas del blog seria com una pila de plats on nosaltres anem veient els últims canvis. I això no passa en el cas del wiki. Podem veure els canvis que s'han realitzat de manera immediata. En qualsevol de les pàgines. Una mica petita, 200 pàgines, i veiem els últims canvis que s'han fet en 5 d'elles, per exemple. En el qual això ens dona unes grans possibilitats de treball. En el wiki tenim diferents tipus d'interaccions a nivell d'aula. Per exemple, interaccions alumne-alumne, alumne-grup, grup-alumne, professor-grup, professor-alumne o senzillament professor, on pot triar la seva pàgina dintre d'un grup. Una wiki avançada com Wikispaces permet, dintre la mateixa wiki, gestionar projectes. Podem tindre en una wiki diferents projectes educatius. Cada projecte té diferents elements del wiki i la riquesa de treball és enorme. La wiki la podem treballar, per exemple, amb alumnes de primària, on l'accés la facin els pares i l'alumne escrigui, llavors tanqui el pare, és el que sigui. O podem treballar-la de manera avançada amb alumnes de batxillerat, d'universitat, de tot el que sigui, on els enllaços que hi ha són molt fàcils d'establir tant dintre de la pròpia wiki com amb elements externs que nosaltres vulguem. Bé, esperem que pugueu escollir en cada cas què us interessa més, si treballar en un wiki o treballar en un blog. Moltes gràcies, ens veiem.